Recomanacions generals per a una alimentació saludable i sostenible. 1. Consumir fruites i verdures a diari. És important consumir fruites i verdures en cada àpat. Si poden ser fresques i de temporada, millor, ja que són més sostenibles al ser conreats seguint els cicles naturals. 2. Consumir llegums de tot tipus. Per tal d'estar ben alimentat, no és necessari menjar ni tanta carn ni tant de producte animal. Només hi ha que combinar adequadament un cereal amb una llegum per a tindre una bona aportació de proteïnes. 3. Si esculls proteïna animal, que siga de qualitat. El consum de carn roja i elaborats carnis hauria de ser ocasional i el de carns blanques de 2 a 3 vegades per setmana. Respecte del peix, alterna entre peix blanc i blau. És una bona font de vitamines, minerals i àcids grassos essencials. Si pots escollir, consumeix peix de llotja per a fer costat a les confraries de pescadors del teu entorn. 4. Consumir productes integrals. Els aliments integrals són cereals que no han estat refinats i arriben al nostre organisme amb tot el seu potencial. A més, solen ser molt saciants degut al seu contingut en fibra. 5. Tria el consum de fruita seca, llavors i oli d'oliva. Tria oli d'oliva com a greix d'adreç i cuinat. Conté àcids grassos essencials. És d'origen vegetal i, a més, és un producte propi del nostre territori. La fruita seca, llavors, també són una excel·lent font d'àcids grassos i minerals. 6. Evita el consum de productes processats i menjar ràpid. Els productes processats i el menjar ràpid són aliments que solen tindre una baixa qualitat nutricional. A més, tenen un excés de greix, sal i sucre, fet que contribueix de forma clara a l'aparició de malalties com l'obesitat, el sobrepès, malalties cardiovasculars, diabetis i algun tipus de càncer. 7. Mantén-te hidratat. No oblides beure aigua al llarg del dia. Evita refrescos, sucs i altres begudes ensucrades o edulcorades. 8. En la cuina. Utilitza tècniques culinàries com a forn, planxa o cocció. Evita les fritades i arrebossats. Involucra la xicalla en la preparació dels plats perquè experimenten i es familiaritzen amb els diferents aliments. 9. Per a fer la teua compra, revisa nevera i rebost i planifica el menú setmanal. Fes una llista amb els aliments necessaris. Així, evitaràs comprar coses innecessàries i malbaratar aliments. Si és possible, compra a les tendes de barri, mercats o compra directament als productors. Si vols més informació de diferents mercats, productors i productores del País Valencià, punxa l'enllaç. 10. A l'hora de menjar. És important mantindre uns horaris fixos, gaudir del moment i compartir-lo amb tots els membres de la família.